Respiro l'aire que el temps no vol. Respiro el temps que sobra, l'aire que ahir ningú va voler. Respiro llocs que no recordo, humits de suor de sexe a granel. Respiro amb ànsia, a veure si aconsegueixo silenciar aquest plor que no para. Són els pulmons que se saben buits,